Bon dia des de Kazakhstan. Ja he deixat el hostel i ara ens anem cap al centre de la ciutat a fer una visita ràpida abans de tornar cap a Kirguizistan. Així que anem a agafar el bus, a veure com funciona, no en tinc ni idea. A veure si puc pagar o no. I anem cap al centre de la ciutat, Republic Square. Ja hem baixat de l'autobús, estem a la zona central i ara estic en aquesta espècie de plaça parc. La veritat és que està enmig de la ciutat i és com et transportes a un bosc super frondós. I ara us ensenyaré el que hi ha al mig d'aquesta plaça o d'aquest parc. També el parc està ple de memorials de la Segona Guerra Mundial. La veieu aquí darrere, és una església ortodoxa, està feta tota de fusta, diuen que és el segon edifici més alt fet de fusta, no sé si de l'època o d'ara, però la veritat és que és bastant bonic. Crec que ho veieu una mica blanc i si ho faig així em veieu a mi negre. I el truc per entrar a les esglésies és un doble pantaló. Després de la visita a l'església ens dirigim al Gran Bazar. Ara he pujat al pis de dalt i no puc baixar perquè no hi ha botó. Crec que he vingut en mal dia perquè estava mig tancat, crec que el dilluns està tot tancat avui. La veritat és que és bastant gran, és un edifici així soviètic. I res, he intentat pujar als pisos de dalt a veure el què i l'ascensor no tenia botó del primer pis, així que quasi em quedo encallat allà. Sort que algú m'ha picat i he pogut baixar. I aquí estem de nou provant menjar. Això és un dolç i res, està bo, és com una pasta. Doncs ara m'he assegut aquí a un restaurant per provar el Bishmerk, que és el plat típic d'aquí de Kazakhstan. M'han dut també això. No sé exactament què és, però vaig a provar-ho. Està calent. És literalment pasta, o sigui, no té res dintre. I és mig dolç. Està bo. Això és el Bishmerk i en principi això és pasta i això és carn de cavall. Anem a provar a veure què tal està. Això és el plat típic de Kazakhstan. Sembla bastant a un plat que vaig provar a Uzbekistan. I la carn és com més dura, però està bo. Està bo. Ja he sortit del restaurant i just s'ha posat a ploure. Bueno, no es veu, però està plovent. Així que crec que agafaré el taxi o el que sigui i me n'aniré cap a la parada d'autobús ja. Em quedava per veure una plaça, però crec que passo així plovent. I així m'asseguro lloc en l'autobús, que tinc un llarg viatge, que haig d'anar fins al poble per anar cap allà a Songul. Doncs després d'una caravana interminable de més de 20 minuts per arribar a l'estació, necessito trobar on comprar els bitllets i pujar-me a l'autobús. Tinc menys de 10 minuts per fer-ho. Així que vaig per feina i us parlo després, a veure si ho aconsegueixo. Bitllet comprat, vaig a buscar a veure on està l'autobús. Són i 58. Bishkek? 2 en punt, dintre l'autobús. Doncs ja hem baixat de l'autobús, aquest és el nostre autobús i aquí està la frontera de Kazakhstan. Doncs hem sortit de Kazakhstan i anem cap al border de Kirguizistan. Estem entremig de No Man's Land. Ja tornem a ser a Kirguizistan. Sembla que estigués aquí, Ara vaig a veure si trobo l'autobús i m'he de tornar a pujar. No sé si ha passat ja o on està. Ja he baixat del bus i ara he trobat un taxi compartit. Crec que tinc un, estic negociant ara i a veure. Res, estic aquí parat a una zona de comerços. El taxista i la mare s'han anat i estic jo a càrrec de 2 nens. Paradeta a posar benzina o el que sigui.